El projecte d'especialització i competitivitat territorial, PECT, Pobles Vius i Actius, territori equilibrat i innovador, vol lluitar contra el despoblament dels territoris rurals, promovent el desenvolupament econòmic i social i la millora de la qualitat de vida dels pobles petits de la demarcació de Tarragona. El projecte, liderat i coordinat per la Diputació de Tarragona, afronta el repte demogràfic a través de dos àmbits d'actuació: la innovació social i l'especialització intel·ligent. Els PECT són iniciatives que s'impulsen des dels agents del territori i que són liderades per entitats públiques locals amb l'objectiu de promoure actuacions innovadores que contribueixin a la transformació econòmica i social del territori. Aquest projecte està cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional de la Unió Europea, en el marc del programa operatiu FEDER de Catalunya 2014-2020 i forma part de l'estratègia RIS3CAT. El projecte està format per 8 operacions. La coordinació del PECT, liderada per la Diputació de Tarragona, té per objectiu garantir-ne l'èxit i l'acompliment dels objectius. L'operació Formació i Tecnologia, que desenvolupa la Universitat Rovira i Virgili, aborda la formació dels mestres d'escola rural i l'acompanyament de les persones grans per millorar el seu estil de vida. L'operació d'infraestructures tecnològiques, que du a terme la Diputació de Tarragona, inclou la construcció de la infraestructura necessària pel desplegament de fibra òptica al territori. La Fundació Parc Tecnològic d'Albi executa dues operacions: adaptació dels sectors agraris i transferència i innovació vitivinícola, les quals incideixen en la millora del maneig i la producció i l'adaptació del sector als reptes del canvi climàtic. L'operació Espais Test, encapçalada per l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, es basa en l'articulació d'un model de suport a activitats emergents del sector agroalimentari i el relleu agrari. L'operació Vivers Especialitzats i Agroindústria, que té com a beneficiari Conca Activa, contempla la dotació d'infraestructures i serveis de suport per a l'emprenedoria agroalimentària. Per últim, l'operació Dinamització Agrària, del Consell Comarcal del Priorat, està dirigida a millorar la gestió de l'espai agrari i la promoció de productes locals. Amb aquest projecte, des de la Diputació de Tarragona, en col·laboració amb els agents del territori, es mobilitzen recursos en benefici dels petits municipis, exercint un paper proactiu per fer de la Catalunya Sud un territori competitiu, innovador i equilibrat i un magnífic lloc per viure.